Res no passa per casualitat a la teva vida, encara que de vegades ho puguis pensar. Permet-me mostrar-te com tot gira al voltant d'una divinitat que potser has aixecat, que has creat i li has donat l'autoritat perquè controli la teva vida. Sovint pensem que adorar és únicament dansar o moure's al voltant d'una estàtua enmig d'un gran foc. En gran part això, aquesta idea, prové de les pel·lícules que potser encara conserves a la memòria. Però què diu el diccionari que significa realment adorar? Adorar és donar tribut o culte a Déu, a una divinitat o a una cosa divinitzada. Tenir com un culte a una persona o una cosa. Com veiem, adorar és posar al centre de la teva vida allò a què dediques el teu temps, els teus pensaments i les teves accions. En definitiva, tot el que ets com a persona. Així doncs, permet-me fer-te una pregunta. Què és el que controla la teva vida? Tu ho saps perfectament, i Déu també, perquè el Déu a qui anhelem servir és omniscient, és a dir, ho sap tot. Vull llegir-te un text que trobem a la Bíblia, concretament el llibre que coneixem com l'Evangeli de Marc, capítol 15, verset 27, i diu així la paraula de Déu. Amb ell, amb Jesús, van crucificar dos bandolers, l'un a la dreta i l'altre a l'esquerra. El text parla per si sol, però permet-me ajudar-te una mica a entendre-lo. Jesús va ser crucificat just al mig de dos bandolers. Això va passar perquè ens adonéssim d'una veritat molt profunda. Així com un d'aquells dos bandolers avui és amb Jesús, perquè va entendre que el Crist havia de ser el centre de la seva vida, ja veureu, tu també pots adonar-te que no és cap casualitat que Jesús fos crucificat al mig. Ell vol ser l'únic a qui dediquis el teu temps, els teus pensaments i les teves accions, en definitiva, tota la teva vida. Jesús et crida perquè només l'adoris a ell. T'està buscant perquè ell sigui el centre únic de la teva vida, no a qualsevol altra cosa, ni a la feina, ni al teu físic, ni a la fama, ni al teu futur, ni a la casa dels teus somnis, ni a la teva posició laboral, sinó a aquell que va dir d'ell mateix que és el principi i la fi. Aquell que va extendre els braços a la creu per abraçar-te a tu i a mi, que tornarà amb tota la seva glòria i que llavors reconeixerem com el rei de reis. Aquell que va dir jo soc, el que existia abans d'Abraham. Avui vol ser el teu amic. Vol que li obres el teu cor per beneir-te i sanar-te, amb l'únic propòsit de ser el teu únic Déu. Que Déu Pare i el seu Esperit Sant beneixi la teva vida i t'acompanyi per fer de tu una nova criatura. Que puguis viure la vida que ell ha preparat per tu, una vida de llibertat. Ara que ja saps qui és Jesús, digue'm, a qui vols adorar? Que tinguis un dia molt beneït.